L'activitat cultural de la Pobla per als pròxims dies és la següent. Dissabte a les 6:30 de la vesprada podran assistir al Teatre Familiar a la Casa de la Cultura. L'obra és L'illa de la calavera de cristall, amb pirates com a protagonistes i les seues aventures. A més, divendres i dissabte poden gaudir de les jornades d'història des de les 7 de la vesprada a la Casa Gran, amb ponències de Víctor Boscà, Juan José Ruiz, Beatriz Oliver o Esther Alba. I el 17 de desembre, a les 7 de la vesprada, s'estrenarà el documental Sense farina, sense res, dirigit pel jove Sergi Fernández i produït per l'Ajuntament. El treball és un relat de la Guerra Civil a la Pobla i els seus protagonistes. Bernal, la casa de Bernal,